Darrera hora del capvespre, l'incendi es va donar per controlat, però els tècnics de l'Ivana continuaran treballant per extingir-lo. Avui dues brigades, tres agents de medi ambient i una autobomba i continuen fent feina, sobretot remullant les 36,7 hectàrees cremades. Molts dels veïns que fugiren en veure que les flames del foc s'atracaven han passat la nit a casa seva nerviosos, ens confessen, però també amb la tranquil·litat de saber que una brigada de l'Ivanat ha fet guàrdia i ha refrescat la zona cremada tan a prop de les seves llars. Molt estranya, amb un ull obert perquè no sabien què passava. Encara olorava i hi havia incertesa, però vèiem les llanternes dels equips d'extinció. És d'aquelles coses que sempre pensa, si un dia combina la sequera, la tramuntana, pot passar una desgràcia. I ahir va estar a punt que passés, perquè clar, aquí, quan vam sortir d'aquí a 2:45, el foc estava venint de cara a nosaltres, empès per la tramuntana, amb molta força, i feia, realment, el teníem a 15 metres, una cosa així, feia molta impressió, no? N'hi ha qui vingué expressament des de Barcelona per veure la magnitud de l'incendi i comprovar que, per fortuna, la seva casa d'estiuetx es manté intacta. O sigui, es va quedar fatal. Realment ha sigut un miracle perquè ja veieu els apartaments, que no ha passat res, però tot això eren un boscos d'arbres centenaris i és desolador. Fa molta pena. La bona coordinació dels tècnics d'extinció ajuda a estabilitzar el foc. De fet, els veïns de les urbanitzacions cremades aplaudeixen la ràpida actuació dels bombers i l'Ivanat, que tot i el risc va evitar el que hauria pogut ser un incendi molt pitjor per la natura i les cases. Els veïns d'aquest xalet, el primer de la zona habitada de Punta Grossa, es van despertar minuts abans de les 2 de la matinada amb un fort renou. Per les rialles que van escoltar a continuació des del llit, van concloure que es tractava d'un grup de joves que acabaven de llançar un petard i ja no es van poder tornar a dormir. Així relataven la seva vivència als micròfons d'IB3 a l'abans de la 1 del migdia d'ahir. Com ho heu viscut? Doncs ahir sobre les 2 vam sentir una renau d'un petard molt fort que s'havia donat per aquí. I bé, allò que t'aixeques i no, te tornes a dormir tot d'una. Però la meva lota no va estar tranquil·la i al cap d'uns 5 minuts de sol es va tornar a aixecar i ja va veure tot el foc que s'escampava per aquí. La Guàrdia Civil, juntament amb els agents de medi ambient del govern, ha iniciat ja les diligències de la investigació i les entrevistes als testimonis per arribar a una conclusió i trobar després l'autor dels fets. En un caso como este, que supone poner en riesgo al operativo de una manera muy acentuada, porque las condiciones meteorológicas de ayer, pues lo que suponen es un riesgo ya no solo para la gente que está en sus casas, que existía, sino para el operativo. Tot el que va costar el dispositiu és el que haurien de pagar com a sanció els responsables. En el cas del piròman dels 24 incendis a Mallorca i Menorca l'any 2012 va ser de més d'1 milió d'euros, més de 110.000 euros de multa i 2 anys de presó per cada foc. En el cas dels menors, com seria el d'Arenal d'en Castell, no hi hauria responsabilitat penal, però sí civil, per la qual cosa els pares dels joves haurien de fer front a les indemnitzacions.